algun voluntari... Ja d'entrada volia dir-te que, per descomptat, que els partits no poden fer rodes de premsa a través de la seva web i pensar que no poden comptar amb vosaltres. Però què passaria si ara l'Albert Rivera o el Junqueras o qui fos fes un periscop com el Piqué, no? El Piqué va preocupar molt als diaris esportius. No? Perquè se saltava. Perquè el Piqué contestava les preguntes de la gent a través del Periscope i llavors el periodista desapareixia de l'equació, diguem-ne, no? Però bueno, per desgràcia, se li han acabat les ganes de fer Periscopes en Piqué, no? Perquè ara no hi ha tantes alegries al Barça. Però bueno, la revolució tecnològica permanent obre molts interrogants, sens dubte. Sí. Fins a quin percentatge de culpa li donem als mitjans? Perquè és obvi que amb aquesta relació de cautela de relació entre els periodistes i els líders, perquè aquí també hem simplificat els líders amb els líders polítics, no? I jo voldria extendre molt més la idea aquesta de lideratge molt més enllà del president per no centrar en la política. Però si ja ens centrem en la política, diguéssim, el responsable de la res pública, no? L'espectacle mediàtic se serveixen mútuament. Hi ha directors de diari que funcionen no existeix el periodisme independent en aquest país, no? I llavors se segueix ningú és independent del tot de res, però diguéssim que molts mitjans han prestat a fer aquesta hiperrepresentació d'hiperlideratges, no? El lideratge del professional és igual, o del líder institucional o d'una organització que invita a la reflexió no és interessant, no? Quan més esperpèntic pot ser o més, encara que sigui superficial, crida més l'atenció. També suposo que això va molt directament relacionat amb el grau de cultura també política del país i periodística. Ho dic perquè ara hem passat, ja hem arribat amb allò que es deia, tots els polítics són iguals. I com que ho hem hipertrofiat també a través dels mitjans, llavors penses, no hi ha gent normal que vulgui dedicar-se a la res pública, perquè una persona amb dos dits de front no s'hi presta a estar en aquest espectacle. Ara ho llenço com a... Què en penseu? La responsabilitat dels mitjans en aquest tema i després, si anem cap a una societat en la qual els líders els despullem absolutament, només falta que surti allò dels papers de Palamà per pensar que exactament això, que tots aquests que arriben al lideratge, quan el tenen, és per aprofitar-se ells. Clar, això el que merma és la confiança de la societat sobre els seus representants, a tots els nivells. Esclar. Sí, jo quan feia el programa de ràdio, que es deia Minoria Absoluta, l'eslògan era el programa que Catalunya es mereix. I amb la política i amb la premsa també soc molt de que la gent és la gent que es mereixen els polítics i els polítics són els que es mereix la gent i els mitjans també, certament. Tots som reflexos més o menys pàl·lids els uns dels altres. No seria lògic pensar el contrari, pensar que els polítics són un espècimen diferent de gent que són molt pitjors que tots nosaltres i que els periodistes igual. Quan hi ha un problema de falta de cultura política que fa que els polítics només busquin dir frases a qual més ocorrent o més destralera, que molts mitjans potenciïn destacant aquestes frases per damunt de parlar de mesures concretes de programa electoral. Això també es deu al fet que la majoria de nosaltres, quan arriba una campanya electoral, no ens llegim els programes electorals dels partits. Molts de nosaltres no ens els llegim de forma superficial. I estem... Llavors, és un cercle viciós del qual costa molt trobar l'origen, de dir qui és el culpable que ha motivat aquesta cadena. Però, en qualsevol cas, que estigui lliure de culpa, que tiri la primera pedra, perquè em sembla que la frivolització massiva o la simplificació massiva dels missatges polítics i del debat polític en general no ens en podem, diguem-ne, no ens el podem expulsar del damunt ni els periodistes ni els propis ciutadans, perquè formem part de la mateixa roda, jo crec.
Si tu Toni, diguem, has parlat de la platocràcia en alguns articles, i és evident que, diguem, des del punt de vista del periodisme polític hi ha un fenomen dels últims anys, que són aquests programes de debat dels polítics, que això és un fenomen relativament de fa 5, 6 o no sé si com a molt 10 anys, però no molt més, abans no hi era, i això ha canviat realment una mica les regles de joc, perquè en aquests programes el rigor compta zero. Allà es fan afirmacions per part, o sigui, allà hi ha moltes interferències, diguem. La primera interferència és que hi ha personatges que es presenten com a periodistes que no són periodistes. Vull dir, els periodistes, en principi, si són periodistes, nosaltres expliquem notícies i fem anàlisi política. No opinem, diguem, d'una manera, diguem, visceral, diguem, no és aquesta la nostra funció. Vull dir, una cosa és un tertulià professional i una altra cosa és un periodista, però aquí es fa un garbuix i no se sap ben bé què és periodista i què no és periodista. Això és una cosa que va en contra de la nostra professió, perquè al final la gent, jo, diguem, en segons quins entorns, un periodista és algú que va darrere d'un famós amb un micro. És aquesta la percepció que hi ha. No hi ha ningú que pensi, no, els periodistes són els que estan, que és el que jo crec, jo m'ho crec, això del periodisme, jo crec que som una mica els guardians de la democràcia. Sense periodisme lliure no hi ha democràcia. Sense mitjans de comunicació lliures i independents o el màxim d'independents possible, no hi ha democràcia possible tampoc. Estaríem en un altre tipus de règim polític. Però sí que hi ha la dictadura de les audiències. I això és el que explica la proliferació d'aquest tipus de programes, que són molt seguits i que es basen en l'espectacle. I això, diguem, és el que explica, en certa manera, certs canvis que hem vist en els últims anys. Vull dir, és evident, l'aparició de Podem i del fenomen Pablo Iglesias no s'explica sense la televisió. No és un producte només de la televisió, evidentment. És un senyor que aprofita la televisió per donar resposta a una demanda social de canvi, però sense la televisió és impossible. De fet, a les paperetes de les eleccions europees, si us recordeu, a les primeres eleccions europees que es presenta Podem, a les paperetes hi ha la cara de Pablo Iglesias. I a les municipals de Barcelona hi ha la cara de la Colau. I a les municipals de Barcelona hi ha la cara de la Colau, exacte. Vull dir que és la personalització màxima. I realment són exemples d'èxit, diguem, de comunicació política molt efectiva, però en altres països, com per exemple Itàlia, això ha derivat cap a fenòmens populistes com el del Beppe Grillo, no? Diguem, que són potser una mica més perillosos. Clar, jo m'ho miro des del punt de vista dels diaris, que som segurament una mica menys culpables. Jo crec que la televisió encara té un pes molt gran, vull dir, molt gran. No és comparable l'audiència de la gent que pot llegir un article que la gent que mira aquests programes o inclús que mira el Polònia. Ja tenim una pregunta. Hola, jo us explicaré una anècdota. És que jo era resident i el meu jefe operava la dona d'un periodista famós. Sabeu quin va ser el primer ram que va arribar a l'habitació de la dona del periodista? La d'un expresident del Barça molt famós i que era constantment criticat pel periodista famós. Es diu, que se hable de mi aunque sea para mal. I tinc la impressió que aquell polític que no surti a Polònia no és ningú. O sigui, el polític, o sigui, la indiferència, la nul·litat, el no sortir, els hi fa més mal que no els ser criticat. No? I després una altra cosa que volia dir és que considero que el líder no és el qui mana. El líder el fan. Un no es pot anomenar líder. Jo sóc el líder del partit. No. O jo sóc el líder d'una empresa, o jo sóc el líder de... I el líder te'l fan els que tenen a sota que consideren líder. Claríssim. Però, no hi ha cap líder que vagi dient soc el líder. Però hi ha líders que per demostrar que són líders van tallant caps per allà on passen, per exemple, no? O silenciant del seu entorn la gent més capacitada per por que li facin ombra. Quan em referia a lideratges expansius em referia a això. No gent que digui, mano molt. No, gent que exerceix un lideratge de manera precavida, paranoica
i amb ganes amb demostracions gratuïtes de poder, no? Amb la resta és veritat, els polítics necessiten, com deia una política coneguda, que mentre volti els cavallitos, tu sobre el cavall. Això ho deia una política. Doncs necessiten estar una mica a la palestra i si estan silenciats, diguem, doncs tenen molt complicat, doncs tirar endavant. Els altres, els que et volten t'ho han de reconèixer, però evidentment han d'haver-hi unes característiques personals que les podríem definir, no? També hi ha moltes formes d'exercir aquest lideratge, depenent també de... Però també jo havia sentit moltes vegades el polític aquest que es fa gran a l'accedir al càrrec. És a dir, el càrrec l'ha ajudat a... No tothom que accedeix al càrrec ha acabat consolidant el lideratge, però hi ha hagut polítics que a l'accedir a un càrrec els ha permès dimensionar aquest... Sí, que el lideratge sorgeix quan hi ha... O es posa de manifest a la que ha tingut l'instrument de poder per poder-ho fer, no? Bueno, ja es deia que la gent se'ls hi posa cara de president, no? Quan estan al poder. Perquè vosaltres ja teníeu l'imitador del Montilla abans que existeix el Montilla com a... Sí, que té cara de president, sí. Però jo recordo el cas de l'Aznar, per exemple, quan el van triar candidat, de dir no té cara de president aquest home. Se'l menys tenia molt. I no parla, no transmet cap no sé, confiança, no sé, no sabeu gens carismàtic. I després quan manen, jolín, ja se'ls hi posa cara de manar, no? Vull dir, a vegades el càrrec fa més que no altra cosa, no? En aquest cas, jo crec que en el cas de l'Aznar, diguem, és la cultura política del PP i de la dreta espanyola. Vull dir que és una cultura política de, diguem, autoritat i jerarquia. El PP és molt jeràrquic i, per tant, el qui mana, mana. Això facilita molt, diguem. Això facilita molt. En un partit amb una altra cultura política tu has de currar molt. No, però jo em referia, David, abans, per exemple, sense allà que sigui un càrrec, però hi ha un personatge que malauradament ens va deixar i es va morir no fa gaire, que jo coneixia fa molts anys, i vosaltres també, i estimat pel país, que era relativament poc conegut. Jo l'havia tractat, que és la Muriel Casals. Però la Muriel Casals, dius, tenia fusta exactament del que la gent interpreta líder? No. Però havia guanyat allò, aquella cosa que era l'autoritas. Aquesta senyora, en circumstàncies determinades, accedeix a la presidència de l'Òmnium Cultural. Òmnium Cultural multiplica, no sé si per 3 o per 4, el nombre de socis, i seguint sense hiperrepresentar res, perquè ella és exactament com era, però acaba sent una persona que acaba sent un referent col·lectiu. I quan parla, la gent el segueix, i és més, fa una cosa que és paradoxal, que acaba sent la persona que dona més credibilitat a aquell sector de gent que s'apunta, això és la meva visió, s'apunta a l'independentisme des de posicions a vegades molt conservadores, diu, què diu la Muriel? La Muriel diu això, diu, té autoritas, no? Vull dir, era això, i en canvi ella potser abans no tenia aquest do de bases. Hi ha un moment que té l'instrument, o arriba l'instrument per l'accident, o perquè la voten, o perquè les circumstàncies, i l'instrument li fa agafar una dimensió, li fa agafar la gran dimensió de líder, sense espatllar l'autenticitat. És un bon exemple. Però jo, la Muriel, de portes endins, jo crec que tenia una gran autoritas. Jo l'havia vist en actes multitudinaris i no era una persona que encomanés amb molt entusiasme. Cosa que sí, per exemple, passava amb una persona que jo tampoc li atribuïa un especial carisma, però que en canvi veient la en acció vaig dir, coi, pues sí, que és la Carme Forcadell, que realment despertava... El tàndem funcionava, diguem. Sí, però amb l'Aznar em va passar el mateix. Amb l'Aznar me'n recordo que jo em van enviar, jo col·laborava a La Vanguardia, aquells vells temps, i em van enviar durant una campanya electoral a cobrir un míting de l'Aznar a Valladolid per fer una contracrònica. I la vaig titular Aznar tiene carisma. En plan, vull dir, no és una opinió, ho he vist, es tornen bojos amb ell, jo no, però es tornen bojos.
Per tant, a vegades el carisma, la connexió amb la gent, el que la gent et doni autoritats, digui, m'enfio d'aquest tio, crec en el que diu, crec que és sincer, tot això són ingredients del lideratge que escapen al control dels spin doctors, dels comunicòlegs, dels publicistes i de molta altra gent. I llavors genera fenòmens com, o no sé, un altre tipus, diguem-ne, diferent, en David Fernández de la CUP. No? Una persona que, diguem-ne, que quan el veus dius, no, en principi no ha de ser un líder de masses, i després per l'actitud, pel que diu, o de sobte projecta una personalitat que li va a favor. A mi m'agrada això perquè escapa una mica a les matemàtiques. I està bé que en el factor humà, diguem-ne, perquè si no, ja, escolta, jo diries, no, jo ja no caldria votar. Cadascú sabria, jo sóc més d'esquerres, més de dretes, jo més independent, no sé què, ens comptem i votem, saps? Però no, hi ha el factor de que la gent que es presenta genera unes reaccions molt difícils de controlar i d'avaluar i això es permet que hi hagi sorpreses. No, que això ha canviat en els últims anys també. És un canvi de la cultura política. Amb el descrèdit de la classe política hi ha arribat un moment que el pitjor que li pot passar a un polític és semblar un polític. I per tant ara ja la primera missió d'algú que vol ser polític és no semblar un polític. No semblar un polític o no semblar la imatge estereotipada que tenim del polític. Diguem, no? Amb això hi ha casos. En el cas de l'Oriol Junqueras, diguem, també, ara ja no tant perquè ja el tenim molt vist com a polític, però al principi era algú extern a la política que entra dins de la política i que fa una pinta que dius, el senyor no acaba de ser, diguem, els experts en comunicació política no... Recordo que al començament es va intentar posar corbata alguns dies i per sort va venir el sense corbatisme i ell va dir, menys mal, i ja no se n'ha tornat a posar, va haver uns dies amb corbata, però sí, ara les coses van a favor d'aquesta mena de gent, no? Allunyats dels estereotips. Però en canvi quin magnífic estereotip de polític és l'Albert Rivera. Exacte, això que estàvem dient ara. Que és jove, guapo, encorbatat, saps? Etcètera, no? I l'Albert Rivera té algunes virtuts evidents que li han fet que tot l'espai mediàtic que ha tingut l'ha aprofitat perfectament. Hi ha gent que l'ha tingut no tant com ell, jo crec, però que n'ha tingut i que no l'ha sabut aprofitar bé. I amb això, diguem-ne, forma part de la nova fornada. Però, per la resta, l'Albert Rivera jo crec que no vol ser dels nous, vol l'herència dels vells. I llavors aquesta és la clau. Explica'ns una interioritat, jo tenia moltes interioritats, però de lideratge dins del teu equip. Quan tu abans has explicat en el procés, el tema, jo al final sóc el que prenc les decisions, però clar, jo crec que tens una cosa que els que tenim el privilegi de dir, escolta, em sento identificat molt amb la meva feina, o la meva feina té gratificacions, sobretot amb les intangibles, que és una feina creativa. Estàs amb gent allà creativa i que, esclar, això, si entres en un procés sense aturador, clar, tot és expansiu, però al final posen uns límits. I alguns límits del Polònia ja es veuen, o s'intueixen. Per exemple, una cosa que jo, personalment, com a seguidor del vostre programa, m'agrada molt, que és dels pocs programes de la història de l'humor a Catalunya que no es cau amb la cunyeta, el fàcil recurs a la cunyeta. La cunyeta és una cosa, un recurs que moltes vegades l'humor català acaba... L'humor dels països catalans, perquè, David, com que tu també ets valencià, els valencians encara en recorreu més. Però, no, dic, perquè és el fàcil, sempre la cunyeta o el tema del sexe, saps? També caiem. No, però no tant. No, però dius, on estan els límits per fer que aquell procés creatiu expansiu no acabi sent identificat com aquesta autocensura com s'exerceix des del lideratge? Bé, el lideratge en un programa com el Polònia serveix per aplicar censura. Vull dir, els meus guionistes o la meva gent
si jo els dic aquí t'has passat, s'ho prendran millor que no si ho diu el director de TV3 o algú que truca per queixar-se l'endemà i d'això i tal i qual. Jo, en aquest sentit, jo he intentat complir aquesta funció. No... per una raó molt senzilla, perquè nosaltres treballem per un client i per uns espectadors i per tant nosaltres no estem sols fent bromes entre nosaltres. Jo quan vaig a sopar nosaltres diem moltes barbaritats irreproduïbles, no? Però si estàs treballant per 500-600.000 espectadors, doncs allà hi ha sensibilitats de tota mena, i a més tens un encàrrec concret que és fer un programa per una franja, per una cadena, que a més és pública. Tots aquests condicionants s'han de tenir presents. Hi ha algunes pautes que han de quedar clares, que és el programa no té... diguem-ne, hi ha una quota de bromes per tots els actors de la vida política. Això els afecta a ells i per tant no a ningú més, no als seus familiars, etc. Les desgràcies no ens fan gràcia, per exemple, les desgràcies personals, per dir-ho així. I després, sobretot, nosaltres sempre hem tingut molta aversió cap a aquest model d'humorista que tendeix a glorificar una mica excessivament el seu paper. Nosaltres hem intentat prendre'ns amb humor la nostra feina també i respondre amb humor quan hem tingut problemes, perquè a vegades ja sabeu, és fàcil que quan t'acusen d'alguna cosa sortir dient soc un màrtir de la llibertat d'expressió, d'això i tot. Nosaltres vam tenir un problema amb un sketch una vegada i vam respondre amb un altre sketch. I llavors això ens agrada, fer servir l'humor tant a la primera com per reacció. En fi, es van marcant pautes i llavors quan marques el terreny de joc tothom ja no cal que ho vagis recordant, ja la gent s'hi va sentint còmode. Si és un terreny de joc... L'autoregulació funciona. L'autoregulació, si es basa en l'honestedat, hi ha un acord previ. Tots els que estan allà creuen en el que fan i veuen el programa i diuen m'hi veig bé, m'hi veig reflectit, estic d'acord, m'agrada formar part d'això, no m'avergonyeix. Tots els que estem allà pensem així. Sí, l'humor i la sàtira... Funciona. Sí, humanitzen. I un exemple molt clar és amb un dels personatges que a mi em va cridar molt l'atenció, que és el del dictador. El veus i veus els gags i hi està simpàtic. Llavors, l'evidència aquesta ens porta a dir i com trieu d'una manera o altra els personatges que han de ser caricaturitzats o no, o que han de ser satiritzats o que han de ser humanitzats, no? No ho sé, els personatges històrics ens agraden perquè ja tenim una edat i a alguns ens agrada la història i etc. A nosaltres val el mateix principi que esmentava abans, vull dir, de la mateixa manera que riure'ns del canvi climàtic per mi no és una deshonra per la gent que lluita contra el canvi climàtic, saps? O riure-se'n de l'ecologisme o del veganisme. Jo podria fer-ho igual si fos vegà, que no ho soc, i el fet de fer paròdies amb el Franco per nosaltres això no es ment als llibres d'història que parlen i parlaran d'en Franco. Ho veiem en plans totalment diferents i per tant no hi veiem problema. I dubto que la teva visió sobre el franquisme, el que va suposar, hagi canviat perquè la imitació que fa en Manel Lucas, que per altra banda diu bastants barbaritats, quan fa de Franco et caigui més o menys simpàtica. Jo no voldria creure que no és així. Hi ha una cosa, perdona, una cosa important, jo crec que del Polònia que s'ha de dir, i és que allò que blinda el Polònia i que li dona el marge de llibertat que té, de llibertat creativa, és el públic, és l'audiència.
si aquest programa no tingués aquesta audiència tan important, jo que conec els polítics, és que no hauria durat ni una setmana. És que no, és que és així. Vull dir, al final, el que blinda un programa com el Polònia i el que blinda també la independència dels mitjans de comunicació són els lectors o són els televidents. Si tu no tens aquest blindatge, diguem, la teva llibertat i la teva independència es redueix fins que desapareix del tot. Hi havia una paraula. Bones. Ara m'has fet pensar, perquè també es va fer una espècie com d'estil de Polònia per a tota Espanya, però no va arribar a quallar i via audiència va desaparèixer. Com és la diferència d'estil, d'humor, o fins a quin punt és exportable a un país o no? No ho sé, jo crec que a vegades penso que un programa com el nostre funcionaria, però que nosaltres catalanegem més del que ens pensem, no pas per l'accent ni perquè no sapiguem què passa a Madrid, sinó perquè el punt de vista canvia. De la mateixa manera que fer un programa d'humor sobre futbol fet per uns sevillans o uns de Bilbao, potser tampoc funcionaria, saps, a Espanya. Vull dir, no sé, nosaltres vam fer una cosa molt similar al Polònia, a Antena 3, no va anar malament, però no va anar prou bé com perquè els dirigents de la cadena se sentissin animats a continuar. Va dir, per aquesta audiència no em puc estalviar els problemes. I, bueno, i això és el que va passar. Però, bueno, hi ha programes d'humor a les cadenes espanyoles, hi ha molts catalans fent humor a les cadenes espanyoles. Un programa com el Polònia és molt complicat, també és un programa que si ara el anéssim a oferir a TV3 difícilment acceptarien fer-lo, no pel contingut sinó pel cost. Un programa amb tants actors, tants guionistes, tant de rodatge seria complicat. Estem en una època molt, molt difícil, per això a les teles veus contínuament tertúlies, taules amb gent asseguda parlant, perquè és molt més barat això que fer una pel·lícula de policies perseguint a lladres, saps? I per tant també seria molt difícil que a Espanya es fes una cosa així. Però un programa com el del Wyoming jo crec que fa una funció similar i no veig tanta diferència. Jo hi veig molta gent obsessionada amb marcar diferències amb l'humor espanyol i que en canvi està molt orgullosa que ens assemblem a l'humor anglès. Això és una cosa que no he entès mai. Saps per què? Vull dir, a TV3 totes les sèries britàniques d'humor han funcionat molt bé i jo m'hi reconec realment amb aquesta tradició, però llavors no veig la necessitat de compartimentar tant les fronteres humorístiques, per dir-ho així, no? Jo crec que tots, sobretot a Occident o a Europa, vull dir, els referents, les maneres de fer humor i tal, es van homogeneïtzant cada vegada més i el que passa que quan parles de referents, vull dir, fer una tertúlia a Madrid sobre política francesa seria complicat, no? Doncs fer un programa d'humor sobre política espanyola des de Barcelona presenta algunes dificultats d'encaix. Ara que parles del Cèsar, que has parlat del Cèsar, l'esquetx de l'últim Polònia, la traïció de Brutus, aquell esquetx que jo vaig, perdoneu, vaig patar de riure més la música de Gladiator i tot allò, això a Espanya s'hagués entès amb el... Tu creus que... Perquè aquest sí que seria pràcticament l'escena de la política espanyola, no? Sí, no només hagués entès, sinó que l'esquetx aquest a YouTube té milers i milers de visites de fora de Catalunya. Boníssim. Perquè tot en castellà, perquè els personatges eren castellans, castellanoparlants, aleshores. No, amb això no hi ha problema. Aquí hi ha dos, vinga. Pepe, que et duraran el micro. Així es podrà sentir. És que heu dit unes coses, bueno, m'ho estic passant molt bé per acabar el dia, crec que és fantàstic, això ho podem fer més sovint, però no paro de donar-li voltes si us he entès bé. Li he entès al Toni que al programa hi ha, com per entendre's d'alguna manera,
no la paraula quotes, però una mica intenteu tractar una mica a totes les vessants polítiques. I parlant, enllaçant amb el que deia el David, de la relació periodisme i política, a vegades tens la sensació que vas passant fulles de diari, no? I és, ara toca aquesta pàgina per tal, ara toca aquesta, ara toca aquesta. El mateix amb les tertúlies de ràdio, que suposo que la gran majoria dels que estem aquí no tenim temps de sentir-les perquè estem treballant, la majoria. Llavors, qui és el públic objectiu de les tertúlies aquestes? Vull dir que es barregen polítics, periodistes, tertulianos varios, no? I llavors, clar, quan és, per exemple, època d'eleccions, tots els periodistes us queixeu de les quotes electorals, de que no permeten... Llavors, clar, si tot és una mica, com si diguéssim, fem una mica quotes o compartiments de parlem de tots, més o menys el que toca, on queda aquesta llibertat del periodisme de dir aquest tema és interessant i aquest no ho és? No sé, és que voldria que ho matisséssiu perquè queda com... Les quotes de què parles de TV3 són el segon. Cada dia han de parlar el mateix, en el cas del Polònia o d'un mitjà de comunicació més o menys lliure, és dir, escolta, excepte hi ha alguns diaris que evidentment parlen d'uns partits sí i d'altres no. A la gent que intenta fer periodisme diu hem de seguir la política general i la graduem segons qui la dit més grossa o qui és més notícia. En el Polònia passa una mica igual, però si una setmana dic, hòstia, ens ha quedat un programa una mica, a vegades ho dic, parlem, ens ha quedat un programa una mica convergent, hòstia, ens ha quedat un programa una mica associat, ens ha quedat un programa una mica, saps? I llavors la setmana següent, perquè no només ens blinda l'audiència, ens blinda que si un polític s'enfada per un sketch del Polònia, li queda el consol que l'esquetx següent surt el seu rival, saps? I llavors nosaltres també necessitem que hi hagi aquest joc. Que passa, evidentment, també els partits grans que tenen més quotes de poder, lògicament, tenen més presència a Polònia i més presència a les pàgines d'informació política als mitjans, però amb un marge d'interpretació que és el que posa el periodista. Hi ha molts temes també, hi ha les rutines periodístiques. És veritat que el tema de les quotes, nosaltres fem la reflexió sobretot en campanya electoral, perquè sí que és evident que si apliquem un criteri estrictament informatiu o de titular, acabaríem posant sempre el que la diu més grossa. Llavors intentem fer un paper de garantir el joc net, per dir-ho d'alguna manera, i intentar que totes les opcions polítiques estiguin ben representades. Això sí que el que jo crec que és inadmissible són els blocs cada dia a la televisió i a més amb un ordre determinat, perquè això no et permet fer el teu fil argumental i el teu relat periodístic del dia. Moltes vegades el que passa és que surt primer un responent a el que ha dit l'altre, perquè com que aquest ha de sortir abans que la resposta, que és una cosa que no s'entén per enlloc. I després, en fi, a les seccions de política dels diaris normalment tenim els redactors que cadascú fa un partit. Llavors, d'alguna manera tothom ha de sortir. Saps què vull dir? Vull dir, perquè al final, si un partit no surt mai, és que aquell redactor no està fent bé la seva feina. Al final, la rutina periodística, hi ha molts factors que juguen a l'hora de decidir amb què obres i no obres. Sí que és veritat que hi ha el criteri periodístic de notícia, però després hi ha, no sé, si tu tens un molt bon periodista seguint un partit i està traient notícies cada dia, aquest partit sortirà molt en el teu diari, perquè tens un bon periodista seguint aquell partit, saps? Vull dir que hi ha coses que no les decideixes tu, diguem, no? La meva pregunta és, com aconseguiu, amb una tasca en la qual el protagonisme de cada individu de la feina és important i sobretot socialment té molt caràcter, com aconseguiu liderar d'una manera homogènia un equip d'aquestes característiques? És a dir, si tinguéssim un equip que cada dia es trenqués perquè algú amb el seu protagonisme marxés, això seria un desastre, no? Aconseguir 4 anys de programa com Polònia, encara que últimament hi ha més canvis. Com aconseguiu homogenitzar aquest equip i com aconseguiu ser el líder indiscutible, no?, en aquest sentit? O com penseu que ho feu? Perquè a vegades el lideratge tampoc és una cosa que s'ensenyi, és un art, i l'art, com sempre, està aquí, però... L'únic problema potencial el tindríem amb els actors, perquè són els que tenen protagonisme a fora i això. I a més hi ha una qüestió, els actors es disputen els personatges, es disputen els minuts
perquè això vol dir convocatòries de gravació vol dir diners, etc. saps? Competeixen entre ells. En general, hem tingut molt bona experiència i som bastant bons detectant quan algú no fa equip i és millor que no hi sigui. Que vaja, que ha estat en poquíssimes ocasions. Hi ha un filtre natural que fa que primi el joc col·lectiu. Evidentment, en una feina com aquesta és lògic que hi hagi una mica de rivalitats o moments crítics, no només també en els actors, sinó en altres equips que treballen molt tensionats per la premura de temps, etc. Però en general crec que és molt important que no només que el lideratge sigui, diguem-ne, no sigui de dalt a baix, sinó que hi hagi un lideratge compartit en totes les capes de l'estructura de funcionament d'una empresa, que tothom comuniqui bé cap amunt i cap avall les coses que estan passant i que no es deixin podrir els problemes que es poden resoldre molt fàcilment parlant. I això és el que hem intentat practicar. I creus que una part de l'èxit potser és aplicar l'humor i la ironia al lideratge? Vull dir, perquè els líders de la feina, per exemple, que vosaltres de vegades tenen aquest risc seriós o aquesta cosa, i potser s'apliquessin més la ironia o l'humor o altres coses. No sé, una persona arriba tard, no és el mateix dir-li arribes tard, que dir, hosti, patien per tu perquè potser, no sé, m'entens què vull dir? Potser si els nostres líders de la feina apliquessin més ironia i més bon humor, i des de baix que va amunt també, potser la cosa aniria millor. N'estic absolutament convençut. I amb això és una de les coses que nosaltres n'hem d'aprendre. Jo crec que no riem tant com faria falta a la feina, encara que sembli paradoxal. El plató es riu molt, però també es fa molt llarg, també s'acaba més tard del compte i hi ha cansament. Si s'ha de repetir molt una cosa, hi ha a vegades algunes males cares, etc. I després, en el procés de preparació del programa, la veritat és que tot va tan a toc de pito, diguem-ne, perquè la setmana dona pel que dona, que a vegades es riu més veient el programa que no pas l'equip fent-lo, i això no hauria de ser. Jo sóc un ferm partidari de l'humor com a lenitiu, com a analgèsic, com a lubricant, com a tot el que vulgueu, en totes les esferes de la vida i de les relacions humanes, sobretot. I també ho valoro en els líders polítics. La gent amb sentit de l'humor em transmet seguretat. La gent que fa broma em transmet seguretat en ella mateixa, i la gent que, en canvi, hi ha gent que es posa a la defensiva davant de les bromes, i això a mi em suposa un problema afegit per connectar amb la gent. Per tant, valoro el sentit de l'humor amb tota mena de persones i amb els líders també. Una cosa que em té una miqueta encuriosida és el fet de que sovint no sàpigues el que passarà aquella setmana i que moltes coses passin en l'últim moment. Clar, tens que tenir un plan A i un plan B. O sigui, has d'haver tingut una estructura de programa i potser el dia abans passa alguna de tan grossa que no series actual si no inclous aquest gag, i per tant algú que ha estat treballant molt queda fora i potser allò ja no és noticiable pel següent Polònia. Sí. I tens que sacrificar material que potser era potencialment molt bo. Com es gestiona això? A vegades hem tingut algun problema. Aquesta setmana, per exemple, avui no parlem d'això de la CUP i les compreses i tot això. Hem fet tard. I la setmana que ve no sé si el tema estarà prou en el candelabro, que deia aquella, com per parlar-ne. Però no som al Telenotícies. Si ens passa això, mira, mala sort. Ara bé, és veritat que vam començar que sempre gravàvem dimarts i dimecres. Vam decidir un cert moment fer una cosa que suposava internament un problema organitzatiu gros, però ho vam resoldre, que és gravar dimecres i dijous.
Això volia dir traslladar tota la pressió als equips que fan la postproducció de vídeo i d'àudio, perquè el dijous a la tarda allò bull per poder estar atents, però en canvi el dijous a última hora a les 2, que és quan es grava el monòleg final del president, allà qualsevol cosa d'última hora pot entrar, i si hi hagués alguna emergència sempre hi ha el plató i es pot avisar un actor i una persona de maquillatge per improvisar alguna cosa, no? Però agraïm molt més que per exemple en Sòria plegués el divendres i llavors es va donar tot el marge del món per pensar les coses, però... Altra cosa que et volia preguntar era, els rols estan tan ben definits? Perquè a mi em dóna la impressió, o potser és que no tinc bé la memòria, que hi ha alguns guionistes que han esdevingut a vegades actors i alguns actors que hi posen alguna cosa possiblement en el guió, o no se'ls deixa participar gens en canviar el guió. Sí, en general la feina dels guionistes s'intenta respectar, però a vegades en el plató, quan els guionistes escriuen, diguem-ne, davant de l'ordinador, no veuen la situació i a vegades en el plató sorgeixen idees per enriquir el guió i sempre hi ha una persona de l'equip de guió en el plató també per dir si està d'acord o no. I a vegades són els propis actors els que hi afegeixen de la seva salsa. I està bé que sigui així, perquè no ens agraden els compartiments estancs. Ens agrada que tothom opini de tot, saps? Bueno, amb mesura, lògicament, no? Però en general no hi ha confusió de rols, però sí que hi ha enriquiment mutu de les feines. Molt bé. Darrere... Repeteixo, bona tarda. Per exemple, un tècnic que vol cobrar més, l'única forma és escalar cap a dalt fins que arribes al nivell d'incompetència, allà on et canvien de posició i realment no serveixes i et quedes allà per vida. Els americans ho han resolt molt fàcilment, és a dir, si ets un tècnic molt bo pots arribar a cobrar el doble, el triple que el teu jefe, que és un júnior, però el jefe sempre mana. Com és possible fer-ho aquí i el lideratge com és capaç de moure-ho amb la mentalitat d'aquí a Espanya que, escolta, que per guanyar més diners sempre has d'escalar cap a dalt? No ho sé, realment el tema dels... La qüestió del laboral és molt complicada i les categories i tot això. No em voldria ficar en un vesper. Jo el que... Els convenis col·lectius de totes les feines parlen de les retribucions recomanades, però, per exemple, en el món dels actors és evident que cada actor té el seu representant i si és una persona amb trajectòria o molt sol·licitada o d'això, doncs pot tenir un caché diferenciat, cosa que no passa amb professions més homologades com poden ser perruqueria, vestuari, ajudants de producció, de realització, on els barems són més estàndards, diguem-ne, no? Però jo crec que en moltes feines realment és un problema que els ascensos sacrifiquin molt bons especialistes i que això no es pugui compensar d'alguna manera. Vull dir que... El pa de cada dia. Sí. En el periodisme i en els diaris, diguem, quan bons periodistes, bons redactors, bons reporters, que com que se'ls vol compensar d'alguna manera se'ls fa cap de secció i com a cap de secció són un desastre, potser. Vull dir, és que són rols diferents, no té res a veure unes capacitats amb unes altres. I això no ho tenim ben resolt. Això també a vegades passa al sistema sanitari. Sí, seguríssim. Això ho va resoldre quan jo vaig estar al diari Público, el Jaume Roures, això ho tenia claríssim. Hi havia redactors que cobraven més que el director. I el director ho acceptava, diguem, perquè sabia que aquells redactors, aquells diners els valien, era el preu de mercat. I el comitè d'empresa? Què deia? El comitè d'empresa es va crear 2 anys més tard. Bé, si em permeteu, l'última pregunta, va.
Ara que teniu més polítiques liderant i que per tant les heu d'analitzar i heu de treballar, creus que el lideratge femení és diferent del masculí? Jo crec que sí, però aviam quina és la vostra perspectiva. No crec que sigui... No, diferent potser sí que ho és. El que no crec és que sigui homologable, que estigui caracteritzable com a de gènere. Entens? És a dir, jo posar l'Anna Gabriel, Inés Arrimadas i la Sònia Santa Maria en un paquet, en una tipologia de polítics, per exemple, doncs, em costaria molt, no? Però suposo que sí, jo crec que hi ha diferències de gènere i que potser hi ha una manera femenina d'enfocar algunes feines polítiques que jo no la conec. En això realment, com que en termes històrics estem començant, la incorporació de la dona seriosament a les elits polítiques, als lideratges, ja sabem que hi va haver la Thatcher i d'allò i tal, però si ampliem la mirada, estem al segle XXI, serà el segle de la incorporació de les dones plenament d'allò, per tant és molt d'hora per establir si hi haurà diferències, si les dones acabaran actuant com els homes o si la condició de polítics, diguem-ne, acabarà amb la diferència entre gèneres. I és la condició política el que pesarà més que no el fet de ser home o dona. Jo, de moment, no sé veure unes virtuts o defectes femenins específics de la vida política. David, vols dir alguna cosa? Sí, jo l'únic que veig és el perill, o sigui, el sistema és masclista, per dir-ho així. Vull dir, tal com està muntat, diguem, la dona ho té molt més difícil perquè quan tu estàs competint amb homes que tenen la part domèstica totalment resolta, que accepten que s'han de dedicar menys a la criança dels fills, i per una dona sempre és més difícil perquè, diguem, té moltes més coses al cap, per dir-ho així. La meva experiència personal és que les dones pateixen més, i els homes són més despreocupats i per tant d'alguna manera tenen més temps i jo, és la meva experiència, les veig com més estressades, però no per culpa d'elles, diguem, sinó perquè el sistema en si no està pensat per conciliar, no està pensat per prendre les decisions de manera col·lectiva, sinó que es demana molta rapidesa i molta concreció i a vegades no hi ha una solució fàcil. Jo crec que és una lluita molt interessant i molt forta, perquè jo crec que s'ha de canviar el sistema. A base d'entrar dones en els nivells de dalt, el sistema s'ha d'anar feminitzant, però ara mateix és un sistema pensat per als homes. Jo me'n recordo quan en Zapatero va fer el seu primer govern, que va presumir que era un govern paritari, perquè hi havia 8 ministres homes i 8 dones. I diu, que bé. Llavors es va fer públic que els 8 ministres homes tenien 13 fills en total i les 8 ministres dones en tenien 3 o 4, saps? Per tant, vull dir, les dones la majoria havien sacrificat, igual no, igual no volien, però segur que algunes d'elles havien sacrificat la maternitat per arribar a formar part del govern i als homes semblava evident que no. Per tant, hi ha molt de camí a recórrer, segur. L'estaf de l'ara és un estaf ara més femení. Ara mateix hi ha la directora i hi ha 3 subdirectores. Hi ha un director adjunt i 2 subdirectors. Els homes tenim més fills en conjunt que les dones. I a la professió mèdica ens passa igual, tot i que hi ha unes diferències que tenen a veure també amb la seguretat, com sempre, la seguretat del lloc de treball, però ens falta el repte de l'ascens als comandaments. La professió mèdica en aquest moment ja representa més del 50% d'exercents, però encara és una professió que per la seva idiosincràsia en si mateixa i per les formes d'organització no permet encara el salt final, que és que les dones també vulguin i també s'ho creguin, perquè també hi ha aquest element, perquè estan, jo crec, definitivament preparades per fer-ho, i a més hi ha un estil de lideratge que també ha canviat
des del punt de vista generacional, també ho crec. És a dir, no és el mateix les dones de la meva quinta, per exemple, que les dones que tenen 40 anys o les que venen darrere, i per tant jo crec que això és... Com tampoc són iguals els homes, els homes també en aquest sentit. Hi ha més diferències, quasi bé més que de gènere, hi ha més diferències de generació. Jo si em permets, per dir les últimes preguntes i tancar, per dir-vos que tots esteu convidats a un petit pica-pica que el col·legi us ofereix perquè no aneu amb l'estómac buit a casa, li volia fer dues preguntes al Toni. Un és, jo t'haig de confessar, Toni, que estic enamorat de dos... A mi els personatges que més m'agraden de Polònia són els que amb el temps han anat evolucionant, han anat agafant vida pròpia i ja no s'assemblen a l'original. I a més tenen un perfil psicopàtic, no? Per exemple, el Ferran Adrià, aquell que sortia, com maltractaven el pobre Mindundi i tot el que feia, això a mi em feia riure molt. I després el Molina maltractant el Mini Molina, i a més que tant se li enfotia el que li passava pel voltant. Però et vaig veure, em sembla, fa massa dies que estaves neguitós pel repte d'aconseguir que el personatge del Rivera, que encara no l'havíeu acabat de trobar, jo us preguntava, ja sé que pot semblar una pregunta fàcil, però després de tants anys hi ha personatges que no hi són al Polònia. Quin és el que tu, dels que ha marxat, el que et sap més greu que hagi marxat? Mira, és un personatge que l'havien brodat. Hi ha elements sentimentals, que òbviament fora d'aquests. Jo dic, des del punt de vista de brodar el personatge, quina llàstima, perquè molta gent dirà la Cebes, perquè és el que potser en diràs la Cebes, però... Sí, però no només. Maragall, en Mas... Bueno, en Mas encara hi és, però Mas d'en Bruno, diguem-ne, l'actor que feia abans. Són els que han portat molt temps en el programa, que han acabat sent personatges en si mateix, no? Sí. Sobretot els que fan Cesc Casanovas, ell té tendència a deixar-los que flueixin i parla d'ells com si no ho fes ell. Quan feia de Puigcercós, a vegades podia cridar i em deia, avui al Puigcercós no sé què li passa. Em deia ell, com si no depengués d'ell, no? És una mica com un Pinotxo que ja no té les... Saps? Vull dir que una marioneta que ja va sola. I com a pregunta només anecdòtica, ets capaç de recordar, segur que n'han passat moltes, alguna escena que l'hagueu hagut de repetir, no perquè no sortís bé, sinó perquè de tant riure, o sigui, que us provoqués una situació hilariant, que això passa, les tomes falses, surten a vegades en pel·lícules, no?, o en produccions, que els mateixos actors acaben sobreinterpretant sobre el guió i acaben que els altres no poden continuar. Jo a vegades hi tinc la sensació amb alguns dels esquetxos que diu, aquesta l'han hagut de repetir moltes vegades perquè s'han patat de riure mentre el feien. Això us ha passat, tens recordes segur que realment especial? No, estic molt mala memòria, però... Us passa sovint això? Sí, els hi passa sovint, perquè jo ara en el plató ja no hi participo, però sí. El que passa és que el del riure és molt divertit i a la vegada es fa patir molt, perquè com que està allà contra el rellotge, quan s'ha de repetir, sobretot si al teu davant hi ha un càmera amb la càmera aquí, i hi ha un tio amb el micròfon allà posat i tal, i tu, perdoneu, veus que al davant teu la gent ja no riu, ja està, bueno, què? Vull dir, és veritat, una vegada fa gràcia tothom riu, però si passa sovint... I quanta més tensió, més rius. Sí. I per tant, doncs, no està molt ben vist tampoc. Has de riure, però no exageradament. Moltes vegades, moltíssimes, però ara no me'n recordaré de cap. És el problema quan tu passes bé, que després no recordes els bons moments de la vida. Molt bé, escolteu, moltíssimes gràcies per la vostra assistència, gràcies David, gràcies Toni per haver acceptat venir, sobretot, ha sigut molt enriquidor, i a més li hem posat humor, que és aquella manera de que les coses encara siguin més interessants. Us agraeixo no només l'assistència als que heu intervingut, perquè hem quedat bé, una vegada més els metges hem quedat bé, hem posat nota, i bé, fins a la propera. Continuarem el cicle perquè ens ajudi a repensar i a reflexionar i sobretot a posar una mica de llum amb això dels lideratges amb valors i sobretot perquè no deixem de ser una professió que ens sentim
i a més ens devem a la societat a la que pertanyem, però que necessitem enriquir-nos del debat que compartim. I un dels debats que tenim pendents ara és precisament com enriquim i millorem aquests lideratges. No només els polítics, també els professionals. Moltes gràcies. Gràcies.